Bon dia, sí, aquesta és una de les platges on ja ha començat a funcionar el servei de socorrisme. Les altres són Port d'Estorrent, platges de Comte, Cala Vedella i també Ses Salines. Fins l'any passat, aquest servei, que també començava per Setmana Santa, es reduïa a 2 platges i només els dies festius. Ara, amb la nova licitació, comença a funcionar, com dèiem, en aquestes 5 platges i s'anirà implantant de manera esglaonada a altres punts perquè per dia 1 de maig 12 platges del municipi ja comptin amb aquest servei. L'Ajuntament destaca que s'ha incrementat en un 65% el pressupost d'aquest nou contracte, el que permetrà, entre d'altres coses, millorar les condicions laborals dels socorristes, que recordem des de l'any passat també controlen, també vigilen que no hi hagi concentracions de persones a les platges. L'any passat ja ho varen estar fent i és una de les coses que a més estan molt agraïts que ho anessin fent. I no hi va haver molts problemes, però sí, avisaven també si la platja estava massa plena, perquè no per totes tenien control de càmeres. Llavors ells avisaven, escoltau, això està molt ple, ell anava a coordinar de platges, comprovava, la producció civil, i la policia li tancava platges, si no quedava més remei.